Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres arriba l'espai de d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació, l'espai de València Clara i Transparent. José Ignacio, bon dia. Hola, bon dia a totes i a tots. Bon dia, Manolo. Bon dia. A veure què ens has preparat avui, que veig que n'hi ha molta gent per ací pels estudis. Bueno, avui tenim, estem a tope, això. Primer, presentar-vos a la gent que fem el programa, jo mateix, Manolo, que ja el conegueu també, i tenim també a Sara. Hola a totes. I tenim, avui s'incorpora ja al nou equip, Sergio, que mos saluda ara. Hola, bon dia. Bueno, son Sergio Chenchove, está estudiando periodismo y bueno, pues está así tirando una mà en el projecte. Per tant, benvinguts, Sergio, i bueno, pues anem en esta segona temporada de i el segon programa de la segona temporada de València Clara i Transparent, un programa que organitza ACICOM en col·laboració con Ràdio Clara. Dir-vos que aquesta setmana el dilluns era el dia de la ràdio, el dia internacional de la ràdio, però continua tota la setmana celebrant-se. N'hi ha molts aconteixements i després vos direm també que el dissabte n'hi ha una convocatòria de la xarxa d'emissores municipals i vos contarem en la plaça Manises. Per tant, la ràdio està més viva que mai, volem fer esta afirmació. Alguns diuen que quan l'aparició de la televisió la ràdio desapareixeria, i dir que està més viva que mai gràcies a les innovacions també, com no només la ràdio en directe, la ràdio en les ones, sinó els podcasts, la ràdio visual, com la que podeu gaudir en esta ràdio que fem, i també la ràdio a la carta, etc. Així que estem innovant i acceptant el repte de fer ràdio persones que no havien fet ràdio i que, bueno, pues és un plaer comunicar. Per tant, l'Associació Ciutadania i Comunicació, així com, estem molt contents d'això. Doncs anem a fer ràdio, no? A això anem, a això anem. Com tenim avui el sumari? Doncs tenim tres temes a tractar principalment. Estarà amb nosaltres Joan Matorres Escric, de Car Revolta, per a parlar-nos d'una iniciativa anomenada Homes per la Igualtat. També parlarem amb les promotores del manifest Volem un tercer botànic, Ofèlia Vila i Rosana Pastor, que venen a parlar-nos d'aquesta crida d'un ample ventall de persones diverses i plurals. I per acabar, entrevistarem el nou president d'ACICOM, Juan Medina. Molt bé. Després, com sempre, tindrem una part d'agenda que vos convidem a fer-nos aplegar l'agenda. I també tenim les ones obertes al telèfon fixe, també per Telegram i per WhatsApp podeu realitzar les vostres preguntes, afirmacions, bé al programa en general o a les persones que estan intervenint. És una ràdio interactiva. València, clara i transparent. Bueno, pues tenim així a Joanma Torres. Joanma, benvingut. Moltes gràcies. Bon dia. Joanma Torres Escrig forma part de l'equip de direcció, com vulgueu dir, coordinació de Car Revolta. I, Joanma, tens una llarga trajectòria en l'activisme dels homes per la igualtat. Ja mos coneguem de fa molts anys i de més. I per què consideres tan important que els homes participem activament tant en lo personal com en lo polític en la lluita feminista? Conta-mos. Bon dia, efectivament soc membre de Car Revolta, de la Junta Directiva, i porte pues, segurament 15 anys ja en el tema de masculinitats, val? Per què? Perquè es començava a Car Revolta justament en Josep Vicent Márquez a crear el primer grup d'homes que era això, de grups d'homes, no? Que ara sí que està més de moda, no? Però efectivament ja sent la gent parlar de grups d'homes, però nosaltres vam començar ja fa molts anys i, bueno, des del primer moment era el lloc on tu pots parlar de com transformar això que és la masculinitat tòxica o la masculinitat que tenim, no? Aleshores, el grup d'homes és on o sigui, si volem canviar, si volem que siga una societat més justa, més igualitària, n'hi ha una part de la població que som els homes que hem de donar un pas. Per tant, és espai de reflexió importantíssim que hem de fer tots els homes ja des de xicotets, però sobretot de majors, no?
Molt bé, Joama. I, a més, compta-mos, perquè heu organitzat un seminari molt ambiciós, divendres i dissabte de matí. Mm. Porteu també a una experiència de, dels bascos que, que te porten anys. Compta-mos, com plantegeu aquest seminari? I bueno, n'hi ha una part més de tallers, també. Compta-mos, en què consistís? Sí, fa 15 anys hi va retxer l'endacari. Va tindre pues, una il·luminació, no? Des de les institucions com se podria canviar aquesta societat, no? I com canviem les violències masclistes i tot això. Aleshores pues, va dir, bueno, va pensar que era imprescindible que el que estava dient abans, no? Els homes s'implicaren en la lluita. I aleshores va crear dins de Macunde, que és l'Institut de la Dona d'Euskadi, una secció de xics, no? Per a intervindre des de lo públic, des de les institucions, com se pot fer coses per a efectivament incidir en els homes per a que canvien, no? I, bueno, pues, ese institut, ese grup, se diu Gizondu, i duguem al seu secretari tècnic, que no va contar un poquet l'experiència de 15 anys d'intervenció allà, en Euskadi, en homes, no? El tema este de masculinitats, els resultats i on han arribat, no? Crec que han aconseguit arribar a 14.000 homes i, sobretot, la idea de produir un efecte multiplicador, sobretot en polítics, val? Els polítics tots estan per la igualtat i tot això, però després a nivell personal això ja n'hi ha molt que veure, no? I ahí és on se fan estos cursos, que és el polític és el que surt i fa un efecte multiplicador, no? Lo fan en polítics, lo fan en empreses, lo fan en sindicats, o sigui, que arriben a molts homes allà, no? I això van a vindran el divendres a contárnoslo, i per a veure si així se pega algo, no? Així, la Comunitat Valenciana, des de les institucions... Heu convidat a la Conselleria d'Igualtat o a la directora general de la dona, de l'Institut sí, de la Dona? Sí, en principi sí, en principi sí, en principi sí. I el dissabte farem ja algo més pràctic, és algo més reduït, uns tallers, dos tallers de més xics, encara que pot intervindre una dona, però anem a entrar un poquet a fer un taller, no?, de masculinitats, de qüestionar-nos un poquet algo més personal, no? I durant aquests 15 anys, com creus que ha evolucionat el tema de les masculinitats a nivell polític, però també social? El tema de masculinitats, fa 15 anys no se parlava d'això, val? Ha evolucionat a nivell mediàtic, però sincerament a nivell... Bueno, n'hi ha molts homes que participen en la cura, en la cura dels xiquets, però el que és l'esquema no ha canviat, perquè és molt complicat, això és molt complicat. I per això demanem ajudes, és importantíssim intervindre en els xiquets i xiquetes que arriben a les escoles, encara arriben en el rosa i en el blau. Per exemple, avui he anat a dut el meu fill de 10 anys a l'escola i hi havia una festa de disfraços de canestoltes i m'he fixat molt i les xiques anaven en el pijama, que havien quedat en anar al pijama, i els xics no, ¿vale? Els xics, el seu corrillo no anava en pijama, no? Nos costa moltíssim canviar el rol que la societat nos educa, no? I la evolució, no podem dir que estem pitjor, però queda molt per fer, queda moltíssim, des de xicotets i en els majors, val? Perquè si volem acabar con la violència, hem de canviar els homes. Això sí, vamos, això no discutís ningú. I per a canviar necessitem fer moltes més coses de lo que se fa. I a començar a dir als polítics que siguen ells personals, no a soles de discursos, sinó personalment.
i integraré en les escoles educació per la igualtat. Ho veig imprescindible per a això que comentes, que és un detall per ahir es comença a educar, no? A totes les persones per la igualtat i també per l'educació sexoafectiva. Nosaltres tenim la societat que se diu patriarcal, és el sistema per al qual se relacionem de fa, no ho sé, històricament, no? La societat se'n relaciona d'una manera, als homes s'ha donat un paper i a la dona una altra, no? I això se diu la societat patriarcal, no? I és el sistema de valors per al qual se relacionem. Això hem de canviar-ho, perquè aquest sistema sabem a on para, que és el privilegi per ser home que no s'adjudiquen, que va passant els anys i al final acabes en alguns fent el que fan, no? I aquest sistema de valors efectivament on més pot canviar són les escoles, perquè és on més encara no està format l'home, no? No està, on se pot incidir, però per això se necessita diners, perquè clar, coeducar ha de ser una formació especial, val? Per tant. I com manteniu la relació en el feminisme o en les organitzacions feministes, perquè hi ha hagut a vegades polèmiques de que els homes tampoc ocupen aquest espai, o sí, com plantegeu això? I sobretot, a més, que crec que és molt interessant, és a dir, la formació, la reflexió, el llegir-se uno mateix, no només con la imatge de que els homes que han sigut agressors o els homes que han sigut violents, no? Reeducar-los, sinó prèviament... Com manteniu això? La red de homes per la igualtat que n'hi ha a l'estat, jo parlo de l'estat espanyol, les reflexions que hem fet sempre els xics, tots venim del feminisme. Per tant, s'hem criat i hem canviat perquè hem estat o hem tingut dones al costat que no s'han donat per a llegir, per a... Aleshores, la relació amb el feminisme, nosaltres venim d'ahir, això és impossible, no? Però sí que és veritat que dins del feminisme, pues bueno, nos demanen molt més canvis, n'hi ha més visions, n'hi ha algunes més visions de dir, estos van molt, no? Se n'aneu, no? Aneu de protagonistes una altra vegada, tal, no? Això sí que és veritat que existís, però no, nosaltres no. La relació és bona, de fet, quan fem congressos i tal, pues, convidem els feministes, venen i ens ajuden molt a aquesta trajectòria de canvi personal, que és fonamental, perquè l'exemple és el que te dona que després sigues creïble, no? Clar. Perquè, clar, és que si no... No, molt interessant el que planteges dels polítics, perquè, clar, l'afirmació és que... que tots crec que estem d'acord, lo personal és polític, no? Per tant, no pots veure els polítics que en lo personal sempre n'hi ha com un camí, no? Llarg, perquè a més el que s'ha mamat, el que en casa sobretot, perquè parlàvem de l'escola, però la família és la primera, no? Inclús l'educació que donen les mares als fills i a les filles també té que canviar, o sigui, perquè uno se fa en el llit i l'altre no, uno, no, vull dir, això encara avui en dia està ahí, i això també provoca canvis i complicacions de l'avanç del feminisme o dels feminismes, no? Perquè podríem dir de feminismes, no? O sea que molt interessant. Tu vols preguntar algo, Sergio? Bueno, jo te volia preguntar si creus que eixa, igual eixa manca de construcció en alguns homes pot estar relacionada amb que és un procés que pot ser molt dur, perquè al final és replantejar-te quasi la teva identitat i com t'has socialitzat, no? Sí, el procés dur, bueno, dur és voluntat, tindre voluntat de canviar. Si veus que és injust la societat que n'hi ha, en la qual les dones tenen un paper més baix, no? I això és tu, que no és veritat, o sigui, però bueno, les donem, i tu estàs en un paper de privilegi, identificar aquest privilegi, això costa, no? I segurament a vegades te rexina, no? Te rexina per dins, no? Però també penses que estàs fent el que cal fer si vols canviar les relacions, no? D'igualtat i justícia. És per justícia, al final, el que estàs fent, no? Perquè, per molts motius, no? I aleshores, sí que és veritat
que en el grup d'homes, quan parlem, tenim, bueno, prohibido, però bueno, seria no se parla de dones, no se parla de futbol i no se parla de política. Per lo tant, lo que anem a parlar de sensibilitat. Anem a traure la part sensible que tots tenim. I traure esa part sensible, com no s'han educat a fer lo contrari, la sensibilitat, la part que hem de demostrar el macho, no? Hem de demostrar que som poder, esa part la tenim ahí, no? Però una vegada entres a això, és fàcil, eh? És fàcil, perquè els companys que tens t'ajuden moltíssim, no? T'ajuden moltíssim i dius, bueno, pues, on estava jo, no? On estava jo? Jo, per exemple, quan vas veure la pel·lícula esta que està ara de Netflix, de Machos Alfa, jo em vaig riure mogolló, però de veure a mi mateixa. Reflexa situacions, no? Que claro, són molt quotidianes. Claro, tota la gent pensa, bueno, és que lo han fet d'una manera per a riure, no? És veritat, és una cosa seria, però el fons de la pel·lícula és serio, no? L'han donat el toque d'humor, però és serio. Fins i tot els actors en les entrevistes han dit, he tingut que anar a cursos de qüestionar-me coses per a poder fer el paper bé, no? I efectivament, jo me veia, però jo tot, lo comentant en els xics, no? És que nos estan retratant, no? En humor, però és que hem fet això nosaltres en la nostra vida. És aixina. I ho fem, encara ho fem. Molt bé. I home, per anar acabant, fem-nos un poquet de publicitat, proselitisme, o sigui, del seminari, i sobretot, crec que fins a demà se pot la gent inscriure, ha de confirmar, dis-mos com, i sobretot, dis-mos, ese creixement personal, perquè no és només, aparentment, n'hi ha machos alfa que sentir-se com que te capes, no, al revés, és com créixer en algo que moltes vegades mos ha estat cercenat, no? De la sensibilitat, el sentir, el tindre aquests altres valors, no? Ven-mos el seminari, vinga. Bueno, el seminari està pensat fonamentalment per a donar a conèixer a la societat en les nostres possibilitats, clar, no tenim la televisió ni tenim, de que fa falta això i que per a no estar lamentant-nos de morts de dones, 50 o 60, hem de fer canvis més profunds, no? Això és, l'home és el que ha de canviar, val? Les dones ja han fet el seu camí, nosaltres no entenem a les dones, pues anem a entendre-les, perquè, i aleshores el seminari està per a definir, per a veure de que efectivament en Euskadi estan fent coses. Se poden fer coses en homes. Esa és la idea que hem dut. Perquè porten 15 anys i han fet coses meravelloses en homes. I els seminaris van a mostrar-nos el que han fet, van a presentar-nos, van a dir-nos, mira, tot això hem fet, val? I la importància de com un del Dakar i com un Ibarretxe, ara està cuidant a la seva mare, ell personalment. O sea, és que és meravellós, no? El canvi que pot fer un home canviant un poquet el pinyo, no? Molt bé. Pues moltes gràcies, Joanma, i gràcies per haver vingut i per el treball ese tan interessant que esteu fent. Estem. Gràcies a vosaltres. Després en l'agenda i en el YouTube posarem l'adreça i l'enllaç. Teniu de la setmana passada, ja vam posar l'enllaç en la pàgina web i tot. I a més, vos recomanem als que esteu escoltant veure els vídeos que també n'hi ha enllaços als vídeos dels País Basc, que són una meravella. Molt bé. Moltes gràcies. València clara i transparent. Ara mateix escoltes València clara i transparent en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Bé, ara continuem. S'incorporen ara Ofèlia Vila i Rosana Pastor. I Sara, bueno, moltes gràcies, Joanma. Adéu. I, bueno, pues Sara ara farà algunes de les preguntes i, bueno, entre tots farem, sí. Mentre que agafen cadira i s'acomoden, com ha dit el meu company, ara van a vindre Ofèlia Vila i Rosana Pastor a parlar del manifest Volem un tercer botànic.
El pròxim dilluns, 20 de febrer, es celebra l'acte de presentació d'un manifest en suport a un tercer govern del Botànic que té com a lema «Volem i necessitem un tercer Botànic, fem lo possible», i que crida la mobilització social de cara a les eleccions autonòmiques. Així que ja tenim quasi preparades a les convidades. Us podeu ficar els auriculars, allí teniu els altres. Molt bé. Gràcies. Sí, dir-vos que en principi n'hi ha una agenda ja posat per al dia 20, és a dir, pel dilluns vinent, però també a la zona de les comarques de Castelló, les comarques d'Alacant, estan organitzant també les trobades i la presentació de, i de més. Pues ja les tenim preparades, així que el primer que vos volia preguntar és com ha sorgit aquesta iniciativa i qui hi ha darrere del manifest. La veritat, per on comencem? Ofèlia, comença tu, si vols. Vamos a ver, estamos muy cerquita de unas elecciones y pues una serie de gente preocupada, de distinta procedencia y de la misma sensibilidad, pensamos que es necesaria una movilización social. Y en este sentido, queremos recuperar un poco la iniciativa y la movilización para decir públicamente que queremos un gobierno que hasta ahora, con todas sus carencias, que algunas las ha habido, del Botanic 3, un gobierno del Botanic, un gobierno de entendimiento de lo que se conoce con el nombre de los partidos de izquierdas, donde, que esté encima de la agenda todos aquellos sectores de la población que tienen unas peores condiciones de vida. Y como no, me permites que como feminista diga que esté encima de la agenda la situación de las mujeres. Sí, en definitiva és d'Aonis, és de l'impuls de diferents associacions, col·lectius, ciutadans, grups de persones organitzades, sobretot això, col·lectius, ciutadans, ciutadania organitzada, que en definitiva, i si no ho oblidem, i és convenient no oblidar-ho, van ser un dels pilars sobre els quals es va assentar el primer Botànic, ja el primer acord, que era, és un acord que està assentat sobre tres forces polítiques i una quarta força, que és la ciutadania. Llavors, els impulsors i les impulsores d'este manifest som la ciutadania organitzada en col·lectius i persones que a títol individual estem també involucrades i ocupades en que el govern de progrés continuï revalidant un poc les propostes que es van fer en el seu moment. I que encara queden coses que per fer, queden per fer, la importància de que la societat civil no abandone la seva postura d'estar damunt, no? Perquè si no, si sols fos una qüestió política oblidant-se de lo que vol la ciutadania, ja no estaríem aconseguint aquests objectius que teniu marcats. Claro, y en ese sentido sí que hacemos desde aquí, desde las ondas de Radio Clara, una llamada a los representantes y a las representantes de los partidos políticos. Estamos aquí. Cuando nos necesitéis, es necesario que toméis contacto con nosotros y nosotras para llevar adelante toda esa serie de transformaciones que son necesarias. Estamos a vuestra disposición, porque queremos un país libre, un país igualitario, un país donde esté vertebrado el territorio, un país en definitiva que nos entendamos. Entonces, desde aquí también nos ponemos a disposición todas y todos los firmantes de Volem i necessitem un tercer Botánico a las fuerzas políticas, a las fuerzas políticas de izquierda, para que cuenten con todos nosotros y nosotras a la hora de tomar una decisión política. No és poca cosa el que diu Ofèlia, perquè avui ja n'hi ha 350 persones adherides, la qual cosa és una xifra interessant, i ara recordarem com poder sumar-se o entrar a la pàgina web de Volem Tercer Botànic. Tenim alguna pregunta o alguna informació? Tenim missatges que ens van arribant per WhatsApp, vaig a llegir-los. Diu: cierto, votemos al Botànic, no sea que llegue un gobierno que vea bien que espien a los movimientos sociales. Dice: ah, no, perdona, que tenemos al PSPB justificando y diciendo que bien
que espíen a los movimientos sociales de Benimaclet y Valencia. Dicen, desde el posible tercer Botanic seguirán espiando e infiltrando a los movimientos sociales, el PSOE lo justifica. Bueno, lo que está claro es que el propi manifest, podeu llegir-lo, ara ens explicaran Ofèlia i Rosana, és també crític, perquè no és perfecte, però bueno, pues, n'hi ha una sèrie de qüestions que molta de la gent que signa el manifest els adherits també és molt crítica o som crítics en moltes de les accions de govern i per tant, aquesta és la dinàmica d'interacció i per tant, el que deia Rosana és molt important també, dir que la ciutadania organitzada ha de comptar també en un bon govern, no? Jo diria, si puc parlar, i sobretot també arrel d'este missatge que ha entrat, hi ha una qüestió... Són dos distints, eh? Val, doncs dels missatges que han entrat. Jo crec que hi ha una qüestió important. Les persones que defensem este manifest per a aconseguir un tercer Botànic, no estem dient que bé, que bé ho hem fet, que bé ho heu fet, partits, forces polítiques que heu conformat el Botànic, estem dient fa falta millorar en molts aspectes, però estem dient en primer lloc, per a mi és molt important una qüestió. No tots els partits són iguals. Igualar-nos ja sabem a què ens porta i és a un triomf de posicionaments extremistes i ja ho sabem i en les eleccions municipals és molt important no perdre-ho de vista. L'extrema dreta té molta presència en els xicotets nuclis dels pobles. No podem oblidar-nos. Per a mi no és el mateix fer d'alguna manera... el paper de ciutadana en un govern de progrés que assumir el paper de ciutadana en un govern més autoritari. En un govern no podem oblidar que hem deixat de parlar de corrupció per a parlar de gestió. Podem estar d'acord, en desacord, podem pensar que és molt millorable, però parlem de gestió. Evidentment, els missatges que han enviat els companys són alarmants, però la democràcia ja sabem que és millorable. I la voluntat d'aquest tercer Botànic és per a seguir profunditzant en una democràcia cada vegada més ampla. Jo no crec que en això de contra una, com dir-ho, bueno, vaig a dir-ho en les paraules que s'ha dit, contra Franco vivíamos mejor, a mi no me servís. No me servís, quan pitjor, millor, perquè així tindrem més espai per a fer oposició. Jo crec que cal fer crítica constructiva, intentant, evidentment, millorar les condicions i exigint als partits que governen que compten amb la ciutadania. Jo aniria una miqueta més lluny, no així ens teniu per a què compteu amb nosaltres. No, així estem, som el quart pilar d'aquest primer acord del Botànic, volem continuar tenint presència, no podeu oblidar-vos de la ciutadania en la dinàmica de governar, la ciutadania som importants, som els que vos hem portat ací a través de totes les lluites ciutadanes, de tots els moviments socials, de tots els sindicats, de tots els col·lectius feministes, de tots els col·lectius per el dret a l'habitatge, són els que van portar al govern del Botànic a governar, i continuem presents i volem que ens tingueu en compte, ens heu de tindre en compte. I per a mi és molt clara aquesta postura. Contra pitjor, millor farem oposició, a mi no em val. Jo vull viure com a una ciutadana reivindicant els meus drets en un govern que m'escolte. Encara que tinga fallides, encara que no siga perfecte, però que m'escolte. No me queda... Anava a ser roi ni dir que escoltaran, escoltat, que han clavat algú per escoltar el que diuen. Te ho he posat fàcil, Manolo. Bueno, la verdad es que Rosana lo ha explicado con una claridad meridiana. Sería repetirme, incidir en determinados aspectos. No podemos olvidar tampoco que ahora mismo que se acercan las elecciones, muchas veces existen ofensivas que vienen también por parte de la derecha y que son a menudo bulos falsos. Nosotras, como firmantes de este manifiesto y estando esta mañana haciendo una llamada a la ciudadanía, volvemos a repetir o vuelvo a repetir lo que ha dicho Rosana. Somos la ciudadanía activa. Queremos que se cuente con nosotros y nosotras.
ante cualquier decisión. Abogamos por un tercer botánico porque los dos anteriores, con todos sus fallos, no tienen nada que ver con ese periodo oscuro que las que tenemos una cierta edad hemos vivido bajo la derecha corrupta del País Valencia. Que es mejorable, por supuesto que es mejorable siempre la cuestión política, por supuesto que sí. Y les estamos ofreciendo una herramienta de mejora. Pero al mismo tiempo no podemos olvidar que nuestras aspiraciones como ciudadanía, como hombres y mujeres del País Valencià, como hombres y mujeres que queremos que sean aquellos sectores de la población ahora mismo los que están más, los que tienen más problema, los que pasen a la primera parte de las decisiones para mejorar las condiciones de la ciudadanía. Ahí estamos, ahí estamos. Molt interessant el que se planteja. Jo sóc també signant del promotor i dir-vos que, perquè alguna gent ha comentat, un tercer botànic, però si n'hi ha en la meva entitat n'hi ha gent que és de partits que no han pogut entrar, perquè són partits més xicotets, n'hi ha gent molt representativa de partits que no han entrat en el govern del botànic, però que han signat també, és a dir, esto és un tema ample d'ample espectre, diversitat, pluralitat, i per tant l'esquerra també té que dialogar i a vegades inclús discutir moltes de les qüestions, però està clar que no té res que veure en l'anterior. I un govern que ha passat una pandèmia, un govern que ha passat unes situacions de crisi mundial, etc., la resposta que se dona a la ciutadania més necessitada no té res a veure en les propostes que la dreta, i en concret el Partit Popular i Vox, fan respecte a temes de migració, respecte a pobresa, respecte a habitatge, etc. Respecte a dones. A dones, el feminisme, com i demés. Per tant, jo vull recordar que teniu una pàgina web, volemtercerbotànic.com, que teniu ahí un formulari per a poder signar, que adherir-se i que també és una forma de connectar societat civil de persones, en este cas organitzada, perquè no n'hi ha ninguna entitat com a tal que estiga implicada, encara que n'hi ha moltes entitats, i bueno, pues recordar-vos que lo del dia 20, és a dir, que a totes les persones que signen, què passa el dia 20? El dia 20 hi ha una presentació d'aquest manifest que jo vull recordar aquests eixos que abordava el botànic i són els eixos vertebradors de la política del primer i el segon botànic que continuen tenint validesa. Jo crec que hi ha que continuar aprofundint sobre aquests eixos que eren un pla de xoc contra la pobresa i el rescat de les persones, la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció, un canvi de model productiu per la sostenibilitat i la creació d'empleament, revisió de retallades i defensa dels serveis públics. La defensa dels serveis públics continua estant en la primera línia de l'agenda, jo crec que per a reclamar als nostres governs, i un finançament en el cas del País Valencià, just i una auditoria de la gestió. Jo crec que aquests cinc eixos són fonamentals. El dia 20 es farà una presentació del document per a comunicar-lo oficialment, encara que ja va rulant per ahir i ja hi ha moltes persones que l'estan signant. Cal a dir que ha hagut els primers dies una dificultat en les signatures, sembla ser, em va arribar per diferents espais, però aquest document està ahí per a que la ciutadania puga adherir-se, puga reclamar i recolzar la voluntat d'un tercer botànic. Jo crec que és molt important tindre en compte que no estem en temps, ja fa molts anys, el 2015 es va veure molt clarament, vam entrar en un punt que ha deixat de banda el moment i l'espai per a les majories absolutes, estem en un temps que és necessari arribar a acords, estem en un temps que és necessari arribar a consensos per a veritablement donar garanties a una majoria social vulnerable, a una majoria social de gent que treballa, que s'esforça cada dia per complir en els seus deures com a ciutadans i ciutadanes, a una majoria social que, òbviament, com deia Ofèlia, inclou les dones, i la situació de les dones
treballadores, estudiants, joves de tot tipus, i jo crec que és molt important que en aquests eixos fonamentals tinguem ara mateix una mirada molt clara cap a l'emergència climàtica. Tenim un govern que ha declarat l'emergència climàtica, però observem que continuen portant-se a terme accions que estan obviant aquesta declaració d'emergència climàtica que en una mà hem signat com a, s'ha signat com a govern. Com a ciutadania reclamem que es tinguin en compte aquesta emergència climàtica i que s'habiliten polítiques que tinguin en compte que no podem estar creixent i creixent desmesuradament. El planeta és finit. I ahir hi ha moltes qüestions que estan en marxa, com ampliacions del port, com construcció d'infraestructures que són molt qüestionables. És molt important afavorir i fomentar la participació ciutadana. Ofèlia ho ha dit ja, una cohesió i una vertebració del territori, la violència masclista, la igualtat lingüística. Estem veient un retrocés en l'ús de la nostra llengua i hem de continuar impulsant l'ús de la llengua sense que això sigui excloent per a les persones que no la parlen, i és molt important continuar aprofundint en l'autogovern també. Tot això ho demanarem aquest dia 20 en la presentació en el Teatre Micalet. Jo, aprovechando el micro y teniendo en cuenta un aspecto que ha tocado tanto José Ignacio como Rosana, por supuesto, suscribo absolutamente lo que ha dicho ella y no me quiero repetir. Lo que sí que le pedimos a los partidos políticos es generosidad. José Ignacio ha dicho, bueno, hay partidos políticos que indiscutiblemente tienen una amplia mayoría de gente militante y tal, que se supone que va a salir también en las elecciones reforzados, y otros partidos políticos mexicotets. A la hora de llevar adelante, porque, en fin, no se necesita tener visión muy amplia de futuro para saber que se tiene que llegar a una coalición. Y está bien las coaliciones, ¿eh? A mí me gustan las coaliciones. Hay que ser generosos en las negociaciones de esas coaliciones. Y, bueno, aquí nos tienen, si quieren que actuemos de árbitros y de árbitras, aquí nos tienen. I jo crec que si puc reprendre la idea que llança Ofèlia, que és molt interessant, i és que en molts moments hem vist que, òbviament, la cultura del consens i la cultura de les majories, ja estàvem dient abans que això... Hem d'entendre que anem a un espai en el que ja no va haver majories absolutes i hi ha que comptar amb els partits que representen i les forces polítiques i els moviments també, però les forces polítiques que són les que van a les eleccions que representen a la major part de la ciutadania. Convé no oblidar que este botànic va ser possible per la valentia d'un partit que en aquell moment era el partit, i ha continuat sent, el partit en menor representació, va ser l'impulsor. Podem va ser un impulsor fonamental, va ser qui va fer que se sentaren a la taula a conversar el Partit Socialista i Compromís, i va ser d'alguna manera un impuls molt fort que va donar Podem. Jo crec que és molt important el que estava apuntant Ofèlia. La generositat és molt important. Allò de anem a veure si aconseguim recaptar els vots d'una altra força política. No oblidem que el botànic ha estat possible perquè tenia aquestes tres potes de força política, de forces polítiques, i la pota de la ciutadania. Si una de les tres forces falla, les altres dues estan en perill. Estan en perill d'aconseguir la majoria. No siguem massa, com dir-ho, no vulguem menjar-nos, que no es vulguin alguns menjar tot el pastís, perquè això pot acabar molt malament. Convé ser molt generosos, cal ser molt generosos, com ha apuntat molt sàviament Ofèlia, i aquesta generositat es tradueix en tendir la mà, en veritablement ser capaços de parlar des del consens. És molt important el que està comentant Rosana, i aquesta generositat des de moltes de les reunions que se plantegen també, inclús del feedback que està plegant al manifest,
Se demana també que els propis partits internament, per favor, per favor, el número que esteu donant d'alguns, el mal exemple de pareix que importa més el poder personal que el servei a la ciutadania, i això n'hi ha que constatar-lo també, és una sí. realitat que alguna gent ens ha dit, home, ens demaneu l'esforç però els propis partits no estan fent el que toca. Per a acabar, tenim alguna pregunta o alguna qüestió? Tenim una telefonada, un oient que vol entrar en directe. Hola, bon dia i gràcies per el debat, és molt interessant. Se suposava que anaven a passar coses d'estes en la mesura de que s'aproparen les eleccions, no? O sigui, que sorpresa no és, i el que ens agradaria seria alguna sorpresa, però bona, alguna sorpresa però de fons. La sorpresa, per exemple, que a mi m'agradaria com a ciutadana és la disponibilitat, no una declaració de principis de que anem a fer auditories de les gestions. No s'han fet cap, sincerament. El poble ciutadà no ha fet cap auditoria. Mira, l'altre dia, en la jornada de municipalitat, se va fer d'una banda, però no se pot exigir una responsabilitat als gestors. Els gestors ho estan gestionant exposats a auditoria o no anirem a fer res. Ho dic per a que quede molt clar. I mira que tinc molt de carinyo i molt de respecte a les dues dones que estan ara ahí, val? Però si això no està en el frontispici del document, no se farà res. Així, si no s'exigís una responsabilitat certa, no eludible, no, certa i ferma, de que n'hi hagi auditoria ciutadana de la gestió, no farem res. Només diré això. Bon dia, eh? Bon dia. Està clar que la rendició de comptes forma part de consustancial d'un bon govern, i la rendició de comptes no només és que bé que ho hem fet, sinó que també les coses que no s'han fet bé, o inclús donar explicacions de per què ha hagut errades, i creguem que això és forma part de la realitat política de com se defineix el bon govern, no? Efectivament. Potenciar els processos de participació ciutadana, que és una de les qüestions que estàvem anomenant, no? Que és molt important aprofundir en aquests processos. Jo agraïsc també la intervenció d'esta companya que ha parlat. Ha fet referència a la trobada municipalista que es va celebrar a finals de gener en el Centre Octubre de Cultura Contemporània, una trobada en la que han participat més de 40 col·lectius i continuen afegint-se i aportant les seues valoracions, on es van tractar una sèrie de taules, quatre taules repartides entre divendres i dissabte, una sèrie de qüestions que preocupen a nivell municipalista, que tenen la seua traslació també a nivell d'autonomia. I el que es pretén en eixa trobada, el que es pretenia i es pretén en eixa trobada municipalista és que la ciutadania col·lectivament pense, repense quines són les polítiques que s'han portat a terme, quines són les mancances, i s'eleve un document perdoneu que el temps dels refredats no acaba de deixar-nos tranquils, que s'elevarà un document en totes aquestes conclusions de les jornades que es van celebrar divendres i dissabte 28. Efectivament, Rosana, hem convidat al programa el dia 1, ens han demanat que per favor, que s'està elaborant, perquè també són gent que dedica el seu temps de fent camí, i en concret el dia 1 ens han dit que n'hi ha una convocatòria a totes les entitats i per tant, quan estiguen disponibles les conclusions i el full de ruta, vindran al programa a explicar-lo. Exactament, és això, que hi ha moviments que estan afavorint aquesta participació ciutadana, però hem d'aconseguir que aquesta participació siga una de les peces fonamentals de les polítiques del govern del nou tercer botànic. No tenim més temps. Si voleu dir alguna cosa per a finalitzar, Ofèlia i Rosana, n'hi ha alguna entrada de crida, però estem fora. No és telefonada, són uns missatges de WhatsApp. Bueno, pues venga, va. Són ràpids, però... Bueno. Diu, vuestra respuesta sobre el espionaje de los movimientos sociales se llama salirse por la tangente, malamente, ens diuen, y ens diu, esto me suena a que me están vendiendo que esta sí que es la buena.
Jo crec que les persones que estem ací no estem ací per a donar resposta a l'espionatge. Pense que estem en desacord absolutament, però no és la meva funció com a ciutadana donar resposta a això. Jo no estic en el govern, són els governs els que han de respondre d'això. Jo com a ciutadana estic ací per a defensar una opció plural de govern, una opció on capiguem totes i tots i que capiguen els més possibles. Això és el que m'importa, que capiguem les més possibles, per a que siguem les més possibles, puguem anar contra accions de, com la de l'espionatge, com a moltes altres, com a les, de, les que fan falta per a implementar polítiques per a defensar les dones, la manca de recursos, l'habitatge. Jo no estic ací per a respondre, ni Ofèlia tampoc estem ací per a respondre, perquè no formem part del govern, no tenim cap responsabilitat en això, ni s'eniixim per la tangent ni deixem d'estar en la tangent, estem en la lluita igual que vosaltres. Muchas gracias. Para terminar, si me permites, sí, claro. Muy corto, hemos venido aquí a presentar un manifiesto ciudadano y lo que sí queremos incidir y hacer un llamamiento absolutamente a toda la ciudadanía, que tenemos un derecho, permitidme, y en este sentido las mujeres lo apreciamos mucho más, que es el derecho al voto, porque durante mucha parte de la, una gran parte de la historia no se nos ha permitido votar. Hagámoslo posible, vayamos a votar, porque mucha gente, eso de todos los partidos son iguales, no es verdad. Eso es algo que nos están vendiendo muchas veces desde partidos que, por denominarlos de alguna manera, que lo que no quieren es la participación ciudadana. La participación ciudadana comienza emitiendo el voto y después en algo que vamos a arrancar, estoy completamente segura, de este tercer botánico, que es la representación en forma de lo que ya se verá de la ciudadanía también a la hora de tomar una decisión. I moltes gràcies. No continuem dividint-nos. La divisió és el que fa possible que l'extrema dreta estiga en opcions de representació. Jo crec que està molt bé ser crítics i crítiques. Crec que és una de les característiques que ens conformen com a persones, la nostra capacitat de criticar i de tindre una opinió diversa, però que la diversitat no ens impedisca fraguar una unitat per a fer front als veritables problemes i a la veritable falta de llibertat d'expressió, d'habitatge i de condicions dignes per a viure. Que la divisió i que la crítica no ens faça perdre de vista, que el bosc no ens deixe veure els arbres, no? Això que es diu, pues això. Que el bosc no ens impedisca veure els arbres, companyes i companys. Pues moltes gràcies. Convidem a tots a entrar en el web volentercerbotànic.com. Avui mateix està resolt el problema de les signatures, n'hi ha un nou formulari ahir perquè hi havia algun problema tècnic, perquè les persones són voluntàries les que estan col·laborant, i recordar-vos que el dia 20, dilluns de vinent, a les 19 hores, 7 de la vesprada, en el Teatre Micalet, en Guillem de Castro, tindrem una trobada de totes les persones signants. Acudiu prompte perquè podríem quedar-se, l'aforament és limitat, i bueno, pues vos animem a signar. I moltes gràcies, Ofèlia, moltes gràcies, Rosana, gràcies per vindre. Sí. Moltes gràcies. Clar que sí. És una organització socials valencianes. Ens presenten a la gent del Digo. L'agenda d'Asicom. Sí, bueno, continuem el programa. Estem acomiadant a Rosana i a Ofèlia. No, no toca l'agenda Cicom, no? No, encara no, encara no és l'agenda. I moltes gràcies per vindre. Vull que la teníem per així preparada. I donem la benvinguda a Juan Medina. Juan Medina, presenta-ho tu i anem a la marxa. Bueno, Juan Medina és el nou president d'Acicom, és a més politòleg i està en, és regidor de Quart de Poblet, però bueno, jo la veritat que preferís que ell mateix es presente, que diga, bueno, qui és Juan Medina i què l'ha portat a presentar-se a la presidència d'Acicom. Bon dia, gràcies per la invitació i bueno,
Es muy difícil presentarse uno mismo. Lo ponéis difícil, pero bueno. En definitiva, bueno, pues soy un ciudadano que el tema comprometido con la sociedad, porque además antes de ser político, incluso politólec, yo ya estaba participando desde muy jovencito en temas asociativos. Con deciros que con 14 años ya participaba en una radio libre, que entonces sabían hasta que nos cerraron la policía, en Radio Torta, en Paterna. Y bueno, y de ahí con pues, diferentes asociaciones y entidades sociales he estado trabajando, sobre todo en lucha por el tema de la desocupación juvenil en aquel momento y después el movimiento contra la intolerancia. I després, bueno, altres batalles m'han llevat. Com també participar en la fundació de Asicón junto a José Ignacio. Bueno, tenia que dir que Juan Medina és soci fundador en el 2009 de Asicón i, bueno, pues ha tornat ara a encapçalar des de fa 15 dies aproximadament una nova assemblea, un nou equip directiu que ja era hora renovar-se, perquè, clar, 13 anys de vida que té Asicón, i, bueno, què és el que t'ha impulsat a donar aquest pas, que és una responsabilitat, i en un moment que els moviments associatius no tenim massa gent que se dediqui, pareix que cada un va a lo seu, i dedicar temps, ganes i esforços a projectes col·lectius és molt important. Costa renovar, no? Que n'hi hagi noves generacions també a la cap dels projectes. Sí, sí, sí que costa bastante. Yo creo que precisamente ha sido un momento crítico para la propia asociación, pero también por la situación política que hemos visto en la intervención anterior, la necesidad de un tercer Botanic y bueno, de la incertidumbre de dentro de poco, ¿no? Yo creo que en este momento crítico pues me ha hecho echar un paso adelante pues para precisamente fortalecer mucho más el tejido asociativo si cabe, ¿no? Sobre todo desde Asicón. En Asicón pues ha habido un debate interno y evidentemente un trabajo que no sigue continuando y se sigue desarrollando dentro de la cultura y del espíritu crítico y plural de la propia asociación, con un montón de actividades que eso continúa. Y en este momento pues yo creo que había una necesidad de revitalizar la asociación con gente también pues joven, con gente con experiencia, una relación intergeneracional y ofrecer un fortalecimiento de la propia entidad de Asicón, ¿no? Bueno, este mateix programa és un programa que organitza Asicón i que dona veu, com heu vist, a la ciutadania que lluita dia a dia. No sé, en ese sentido, ¿qué podrías destacar de lo que ha sido la trayectoria de Asicón en estos 13 años y los nuevos reptes que se plantechen? Bueno, yo creo que Asicón ha estado en momentos ya difíciles en sus inicios, cuando precisamente estaba la derecha gobernando y donde la transparencia era poca, el acceso a la información apenas. Y la reivindicación en este sentido y al derecho al saber y derecho a la comunicación y la información era fundamental. Yo creo que bueno, sí que en estos dos legislaturas ha habido un cambio diferente, con sus críticas, evidentemente, pero creo que Asicón ha contribuido bastante, ¿no? Porque habría que recordar cuando no existía la ley de transparencia y que Asicón ha contribuido. Ahora con la ley de participación ciudadana también ha estado contribuyendo de nuevo a Asicón. Y en este sentido es una entidad que se preocupa pues por el derecho a la ciudadanía a tener la información, al derecho al saber, a tener transparentemente y pedir que además que den cuenta los gobiernos y a tener el derecho también al acceso a los medios de comunicación. Yo creo que eso es fundamental. Pero luego que sea un motor de la cultura valenciana, de la cultura de la producción del audiovisual valenciano, a través, yo creo que destacaría bastante lo que es el Festival de Cinema de Cinema Ciudad y Compromés, que bueno, que hemos llegado a estar en 60 proyecciones y 40 y pico locales que se han desarrollado y en ese sentido, bueno, pues un montón de actividades también que nuestros socios y socias pues impulsan y que crean cultura y un espíritu crítico y plural en la sociedad. I per a continuar amb aquest enfortiment,
Què plans o quines idees estan pensades per a desenvolupar de cara a la teua presidència? Bien, evidentemente ya continuar con toda la actividad que llevamos, que es bastante importante, ya es serio, y yo creo que estamos cumpliendo y tenemos una base social que se ha reanimado también. Yo creo que a veces los cambios un poco difíciles al principio, pero que se han activado y tenemos un consejo de gestión pues que están tomando pulso y estamos asumiendo pues toda la actividad que se está desarrollando, ¿no? Tenemos el Docs Barcelona, que se emiten documentales en versión original con subtitulado en catalán. Creo que es lo único cineclub que proyecta este tipo, o alguno habrá, pero no mucho. Y tenemos el festival, que lo vamos a impulsar, y luego vamos a hacer repensar un poco la entidad y fortalecer al propio asociado o asociada de ASICOM. Queremos impulsar que de alguna forma que revitalicemos la entrada de nuevos socios y socias, y creemos servicios donde el punto de encuentro pues sea enriquecedor y ese debate interno pues sea también plural, y que sigamos ofreciendo nuevas actividades y nuevas sinergias. Juan, sí que insistís en este tema de la implicació de la massa associativa, no? N'hi ha moltes formes de participar. Sí que n'hi ha llines, per exemple, pues, llines de treball per la igualtat, llines de treball per la qüestió dels drets lingüístics, llines per el tema de participació ciutadana. Jo crec que, sobretot, com faries una crida, Juan, a aquestes persones que diuen: "Che, pues jo tinc temps o tinc inquietud"? Així tenim a dos persones, una persona que està finalitzant el màster de nou periodisme i comunicació política, com és Sara, o Sergio, que està en segon de periodisme, i per tant són gent que pot ser molt interessant, que també inclús és una via professional diferent de compromès en la societat fer una crida així, el mateix que la gent que fa pràctiques també. O sigui, com faries una crida, i què haurien de fer aquestes persones que ens estan escoltant o que ens van escoltar per xarxes socials o en el canal de YouTube, que acudisquen a ASICOM, i com poden acudir i com poden contactar, i on està ASICOM? Muchas preguntas. Bueno, ¿cómo podeu treure? Sí. En el Centre Cultural Octubre estamos allí, tenemos una atención, y si no, también tenemos una página web que recoge toda la actividad y desde los 13 años que llevamos, y también están los emails y que podéis contactar. ¿Cómo es la página web? ASICOM.org, y ahí está centralizado toda la información, intentamos tenerlo bastante actualizado. La pregunta me estabas diciendo, pues yo creo que para la sociedad es fundamental participar, ¿no? Y construir su comprometerse en su propio entorno, en su propia territorio, ¿no? Pero sí que es verdad que la llamada, sobre todo a los jóvenes que empiezan o que tal, la vía de la participación desde el voluntariado, desde las entidades sociales, pues es una vía muy, muy enriquecedora personalmente y profesionalmente, donde además se le puede abrir la mente. En mi caso fue así también. Quiero decir que fue meterme en una entidad social, un movimiento asociativo, y cambiar y ver unas perspectivas de posibilidades, ¿no? De crecimiento personal, y que además eso ha aportado una experiencia. Entonces yo creo que las entidades sociales, como ASICOM, pues tenemos que hacer una buena gestión del voluntariado y de la gente que participa, donde la gente sepa sus derechos y sus deberes, de ese compromiso que tiene, y es algo que vamos a trabajar en estos nuevos años, y para ofrecer la oportunidad, que el compromiso puede ser una hora, dos horas, puede ser varios días o tal, pero que al final se realice, y que eso tenga un beneficio de experiencia y de crecimiento personal, en definitiva, ¿no? Y yo creo que por ahí puede ser algo muy interesante, pero puede ser para jóvenes como puede ser para personas mayores que a lo mejor tienen su tiempo, y en este caso personas que a lo mejor se han jubilado, pero que hoy en día son personas jóvenes. O sea, la jubilación actual, ha avanzado mucho la sanidad y tal, y son gente que puede, que tiene un conocimiento y una experiencia y un bagaje que nos puede aportar muchísimo, y ojalá esa relación intergeneracional sea mucho más, con sinergia más de crecimiento, ¿no?
Res, pues això jo me quedo també en la participació d'entre gent jove i gent amb més experiència, no? Que al final és el que fa que tots puguem aprendre uns de l'altre, és de com es relacionen ara els nous moviments, la gent jove, i en les persones que ens poden dir això s'està fent aixina estos anys, podeu seguir col·laborant amb nosaltres i jo em quedo, miraré el web i tot d'així com per aquest interès que tenim les persones que fem este programa en comunicació i ciutadania. Sí, volem aprofitar esa crida que fa Juan a incorporar-se a activitats, és a dir, no mos dona temps el programa perquè avui tenim un programa carregat, però per enumerar sols alguna de les coses, vull dir, n'hi ha un cineclub que mensualment se projecten en 7 localitats del País Valencià, pel·lícules en versió original i en català con subtitulació. Tenim el festival que farà ja la novena edició. N'hi ha, per exemple, el grup de memòria històrica, que és molt actiu i està creant grups de clubs de lectura en les biblioteques municipals. N'hi ha el tema d'igualtat, de participació. La defensa de la llengua és una multiplicitat i sobretot la defensa de la llengua en camps no només de denúncia, sinó també de creació, per exemple, en la digitalització i les noves tecnologies. O, per exemple, el tema del medi ambient, el tema de les publicacions valencianes, el tema de l'art urbà, no? Que inclús n'hi ha, tenim una vocalia d'art urbà. És a dir, bueno, com vegeu, Juan ha obert l'espai a moltíssimes activitats, però també si algú té algo que vol plantejar relacionat amb la ciutadania i la comunicació, esos dos pols, benvinguts. Quin seria el correu que podrien escriure o telèfon per a dir? Bueno, pues asicom@asicom.org és un dels correus que general, i també en la pàgina web teniu el telèfon, hi ha un telèfon i el despatx, com dia ell, en l'octubre. De moment s'està reorganitzant el treball, n'hi ha una persona en administració tots els matins de 9 a 1, crec que és, de 9 a 13 hores. Està Javi allí i us va atendre. Molt bé, pues benvingut i moltes gràcies, Juan, i bueno, està clar, és la teua casa més que de ningú, dir que tu eres, sí, el president, sí, de l'associació que fem possible això. Bueno, muchas gracias. Yo creo que es casa de todos y de todas, sobre todo de vosotros que estáis construyendo y estáis dando, nunca mejor dicho, la voz a la ciudadanía, ¿no? Y eso es fundamental. Molt bé, pues llarga vida a SICOM i el nou equip que tira del carro. Passem ara molt breu a l'agenda i acabem ahir en l'agenda de Asicom, que de les coses que n'hi ha. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gente. L'agenda d'Asicom. Doncs per començar amb l'agenda d'aquesta setmana, ja ho hem dit, ja hem parlat abans, però aquest divendres 17 i el dissabte 18 tindrà lloc el seminari d'homes per la igualtat a Carrevolta. Recordem també que demà es tanca el termini per a les inscripcions que es faran enviant un correu a Carrevolta. També el dissabte, a la plaça de Manises, recordar que es celebra el Dia Mundial de la Ràdio amb la participació de la xarxa d'emissores municipals valencianes, que faran un programa en directe que comptarà amb la participació del públic. Ja la setmana que ve, el divendres 24, el Consell Valencià de Cultura donarà pas a l'acte Neurodrets, Declaració de València, amb la intervenció de diversos experts en la matèria i la participació de la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morant, i del president de la Generalitat, Ximo Puig. Ja per finalitzar, el dissabte 25, el diari La Veu PB celebrarà el seu Consell de Seguiment Anual, on homenatjaran a l'editor i activista cultural Rafa Arnal i Torres. I recordar també l'acte del dilluns dia 20 de Volem un tercer botànic, ja que han estat les convidades, recordar-ho, i que esteu totes convidades fins a completar aforament. Molt bé, pues hasta així hem aplegat avui. Mos continuem veient en el canal de YouTube de Asicom, canal Asicom YouTube, i també en les xarxes socials i la pròpia Ràdio Clara en els seus espais de difusió, en iVox i també en xarxes socials. Una abraçada i fins la setmana que vinen. Salut, una abraçada.